Hola, jo sóc Snow. Avui som 9 de desembre de 2025. El diumenge vam anar a Vic a veure un mercat medieval. Vam dinar amb la meva àvia Nati i a la tarda vam anar allà. Mercat medieval. Hòstia, hi havia molta gent comprant de tot, botifarres, embotits, jocs de nens o adults, formatges, moltes botigues de formatges, joies, i vam passejar molta estona. I per últim volia comprar unes garrapinyades, ametlles, sucre i ja està. No porta llet. No puc prendre ametlla, sóc al·lèrgic. L'altra de pipes sí. I la dependenta no parla català. A Barcelona ho puc entendre, ho puc comprendre i és difícil, però t'ho passo. Però és de Vic? No ho entenc, no ho entenc. És de Vic? Està bo, però a la nit marxo. Cap a les... He quedat amb l'Alícia a sopar a Barcelona. He de marxar. Adeu, que vagi bé. I el dijous Fallout New Vegas. Adeu.